nits per fer-te riure i no parar. I el mar té un lloro que parla. Ells són els meus amics i vull quedar per explicar-los tot el que m'ha passat aquests dies. I jugar un bon partidet i després anar a la piscina, perquè tot el que faig amb els amics sempre és molt més divertit. Tant de bo amb els meus amics. Hola, Malcolm. Sí, vine a jugar amb nosaltres. Sí, vine. Ja saben on trobar-me. Si necessiten res, només m'ho han de demanar. Jo sé que puc comptar-hi on trobar-nos. Cada cop que vull quedar perquè ens veiem i que m'expliquin tot el que els ha passat aquests dies. I jugar un bon partidet i després anar a la piscina, perquè tot el que Poni 4, poni 5, poni 6, poni 7, poni 8, poni 9, poni 10. Majusule popuku. Wakarimasen. Tetsudatte itakimasu ka? Ya te ayudo yo. Arigato. s'estalla a la memòria i té un bitllet d'anar i tornar. Ells són els meus amics i vull quedar per explicar-los. ¿No has traído merienda? Non, j'ai oublié le goûter à la maison. Has what? Oui, j'ai faim. Redim un caramel? Oui, s'il te plaît. Jo també t'ho donar. Merci beaucoup. Perquè tot el que faig amb els amics. Jo em dic Hind i vaig néixer al Marroc i visc aquí amb el meu pare, la mare i el meu germà que va a l'institut. Cada dia per jugar. Jo em dic Nicole, visc a Torres de Segre. Els meus pares són de Romania i els meus padrins són de Hongària i tinc una germaneta que es diu Adriana. Té un lloro que parla. Ells són els meus amics i vull quedar. Jo em dic Ain, Sonoda Tunoda. El meu pare és de Japó i la meva mare és de França. Jo parlo japonès, francès, castellà, català i una mica anglès. Els meus amics pogués quedar cada dia per jugar. Jo sóc la Nerea, els meus pares parlen castellà i jo parlo català i castellà. Si tens res, només m'ho han de demanar. Jo sé que Sóc l'Ali. He vingut l'any passat de Romania. M'agrada molt aprendre el català. s'ha passat